Vam arribar a Valls amb una mica de retard perquè a vegades hi ha despertadors que no sonen. Mentre es preparaven les bicis, el jefe se va encarregar de que no ens faltessin calçots per després a l'hora de dinar. Alguns van estrenar material i quan ho teníem tot preparat, vinga, som-hi, comencem la ruta. Te va a tener que estar aguantando a ti, Pedro. Jesús, ¿quién va el último? Ruta pistera, sense gaires complicacions. De seguida vam arribar a Vallmoll, on vàrem esmorzar. També vam fer alguna trialera. Continuem per pistes i algun camí asfaltat i passem per les poblacions de Secuita, l'Argilaga, Renou, la Cativera, Vilavella, Calders, per tornar a Valls. Ja veieu que és una ruta pistera sense cap complicació i vam passar per algun sender. Jesús, ¿quién va al último? Quiero uno que te caiga. Bien, José, bien. Vinga, companys, una foto de grup. Després d'un avituallament líquid, ja teníem Valls a la vista. Ens faltava poquet. Aviat arribaríem a Cal Ganxo. Per sort, havíem aparcat a primera hora del matí. Estava tot a tope. Companys, foto de grup! Teníem els calçots preparats, però encara vam haver d'esperar una estona. Un cop ens anàvem a entaular, vam rebre la trucada del Xavi i de l'Ogendre que arribaven. Que no tenim prou coviteres per tothom. Ja dic que tu ets venedor també. Molt bé. Molt bé. Vale? Se la deixo i se l'heu posat. Quan acabeu, Moltes gràcies, aquí, tu aquí. Una foto, nen, una foto. Pels que macos, nen. Jo, nen, la primera ruta que m'ha costat sudada està salint de puta madre, Bueno. Molt bé. Te la canvio.